Sí, ja podeu deixar de fregar-vos els ulls. És l'M8, el BMW més potent de tots els temps. I sense cap mena de dubte, la seva imatge, el seu colossal motor i la seva tecnologia punta el converteixen en un autèntic cotxe de carreres amb matrícula. I és que sota d'aquest capó s'hi amaga un V8 Twin Turbo de 4,4 litres amb 625 cavalls de potència, amb un parell de 750 Nm i amb una transmissió automàtica M Steptronic de 8 velocitats amb sistema de tracció total X-Drive. Derivat del BMW Sèrie 8, aquest model està replet de peces de fibra de carboni, com els retrovisors, el sostre, les preses d'aire, l'aleró, així com les motllures que milloren l'aerodinàmica i fan que la carrosseria hagi passat per moltes sessions de gimnàs i s'hagi pres molts batots de proteïnes. És un autèntic pura-sang de l'asfalt. A més, pots escollir que circuli en tracció posterior, la veritat és que has de tenir moltes mans per poder domar-lo, i té una frenada d'altíssim nivell, amb sistema brake-by-wire amb pastilles pressionades amb un motor elèctric.